Fa unes setmanes que vam convidar a diferents persones de la zona alta, de l'Associació de Comerciants i Empresaris de la Zona Alta, perquè ens expliquessin una iniciativa que havien tingut en la qual doncs, convidaven a diferents persones a realitzar espots publicitaris de la zona alta, dels diferents centres comercials que es trobaven allà. Doncs bé, ara ja és una realitat, el que va ser, era una idea i de que ja teníem fins i tot el nom de les persones que ho faríem, poquet a poquet ha anat la cosa evolucionant i ja arriba la recta final del projecte. Josep Bellera, bona tarda. Hola, bona tarda. Enric Duc, què tal? Molt bona tarda. Bé, vosaltres heu tingut ja el privilegi de veure el resultat dels primers spots publicitaris que, per cert, avui començarem a veure també per Lleida Televisió. Què tal? Bueno, nosaltres sorpresos tots de la qualitat. Ja no solament gràfica sinó de la imatge en si, sinó de les idees i de lo que pot arribar una persona a desenvolupar d'un negoci que ni tu mateix saps el que hi ha a casa teva, el potencial que tens amb un tipus de negoci. I la veritat, quan vam estar mirant la Junta pues, per veure que no hi hagués algo que sortigués de les normes d'inscripció que vam fer, la veritat que és que tots ens hem quedat, no, Enric? Nivell altíssim. Nivell altíssim. Llavors ja els veureu. Clar, la idea va sorgir precisament de... Vosaltres volíeu potenciar una mica personal. La idea va vindre de l'Enric. Ja vam explicar l'altra vegada això. Això va ser potenciar la publicitat dins dels comerços, però clar, aquí el gran handicap és primerament llançar-te a preparar un spot que val molts diners. Llavors van dir, escolta, aquest spot, els estudiants d'audiovisuals, serà una plataforma de llançament per ells, una col·laboració mútua, i a partir d'aquí pues, ha sortit un resultat fantàstic. Ja el veureu. Clar, perquè el que vosaltres volíeu fer era sobretot dinamitzar la zona, convidar sí. I explicar que la publicitat no és una despesa sinó que és una inversió. Correcte. I clar, i això és molt difícil, i sobretot amb els temps que correm ara avui en dia és molt difícil. És complicat perquè a més el comerciant, tret de comerços una miqueta d'un nivell de volum, ja em refereixo a nivell gran, o que estan vinculats a cooperatives o grups de compra, que ja tenen, a través de la seva, del seu grup, tenen unes idees que venen donades d'una gerència global de tot el país, com pot ser, per exemple, en casa nostra, en casa d'Enric, que tenen grups de compra que coneixen i que coneixen. La major part de comerciants pues, obren al matí, treballen, tanquen la nit, fan els seus números, van fent, aguantem les esbenzades com venen així molt, molt, com ara les obres, com ara la crisi, i clar, arriba un moment que un se quede com a platanar. Llavors, una vegada, una manera de poder espavilar la nostra zona comercial, que seria l'àrea comercial de Lleida, perquè realment la major part de comerços que estem a la zona alta som gent de Lleida, que treballem per Lleida, l'Enric va dir, escolta, podríem fer això, caram. Vam començar a bellugar, vam parlar amb el director de Lleida Televisió, amb el senyor Joan Cal, i escolta, això que us sembla fantàstic, i ja, clar, quan ja et diuen fantàstic, dius, bueno, ara tirem-nos-hi, perquè si ve d'una persona del sector que digui, caram, això és una bona idea, endavant, hi havia aquí la part professional que ens va recolzar, i aquí estem, sí. Ens han donat compte que hem fet un petit gran concurs, és a dir, és petit perquè vam començar 3-4 companys que som més a la Junta, però que vam començar a bellugar, i avui en dia pues, tenim prop de 30 comerços, 29, perquè ha vingut un... Bé, per aquí té les coses que hi ha a les organitzacions que no s'ha pogut fer el 30, però que d'un nivell i d'unes il·lusions que la gent, tant els participants, alumnes, tant de Lleida com de Tarragona, com de Girona, de Barcelona també n'ha vingut. També. Que han participat, jo penso que ells mateixos han trobat que han fet una cosa que el dia de demà ho recordaran, suposo, i nosaltres, per supost. I per altra banda, els comerços, que és el que he començat a dir al començament, que es veuen, ara es veuran a la tele. Jo et puc parlar per la meva experiència. Quan vam començar a dins del meu grup del món de l'òptica, que et veus, i no et veus tu, veus el nom comercial del grup, que sóc jo, amb un botiguer, amb un comerciant, amb un empresari petit d'aquí de Lleida, que es pugui veure per la tele i dir, caram, estan parlant del meu negoci, hauria de donar una miqueta d'ànims que pugui tirar endavant altres coses, i a partir d'aquí ja és un camí que hem de fer tots plegats. Nosaltres, com a zona alta, com a àrea comercial, hem de mirar d'ajudar,
I, bueno, i després ja tot el que més ja feu tot l'equip d'audiovisual de Lleida. Entre tots, cadascú a la parcel·la que li toca. Per cert, si és un concurs, si és un primer concurs d'esports, ha d'haver premis. Sí. I em sembla que esteu preparant el ser... És una festa... Bueno, això és cosa de... No hi ha un concurs, però la cosa... us ha sorprès tant que voleu fer una gran festa de cloenda. Sí. La farem el dia 8 de juliol, que serà l'entrega de premis. Els membres del jurat els dirà el Josep ara, perquè hem agafat unes persones representatives que també donguin molta importància al concurs i li donguin aquest caché que potser necessitem, i a partir d'aquí, doncs bé, els premis són de cara als concursants, sempre són, creiem que dintre el que hi ha, que hem mirat una miqueta, hem sospesat, són dels millors en quant a publicitat amateur, estem parlant, clar, pensa que això sempre és estudiants, no pot presentar-se ningú que estigui que sigui professional del món audiovisual, sinó que té que ser tots estudiants o persones que no tinguin res a veure. I a partir d'aquí, doncs, hi ha un primer premi de 3.000 euros, un segon premi de 1.500 i un de 500. Escolta, per estudiants això és una bona espenteta. I a més ja per part de l'altre coparticipo, copatrocinador, que seria Lleida Televisió, hi ha una campanya pel primer premi cara al comerç de 60 esports de televisió, 60, 40 i 30 esports, si no que recordo malament. 40 i 20. I per un estudi.